Bé, avui ens trobem a la seu de l'INCAVI, a l'Institut de Denominacions d'Origen, que controla la qualitat de tot allò que nosaltres prenem, aquests vins fabulosos que tenim en el nostre país, i que d'alguna manera hi ha d'haver algú que digui això sí i això també, o això no. I avui amb el senyor Oriol Guevara, que és director general de l'INCAVI, per preguntar-li algunes qüestions. Per exemple, la situació internacional en què es mou el sector vitivinícola i sobretot també el de Catalunya. Com està aquest aspecte? Vull dir, què en fem a Catalunya? Bé, des del punt de vista de l'exportació, la veritat és que ens comença a funcionar més bé que no pas el mercat nacional i el mercat català, que encara estem sortint d'aquesta crisi famosa que arrosseguem des de fa un cert temps. Els productors no estan, diríem, extremadament animats, però la veritat és que ens n'estem sortint. La prova és que el consum durant Nadal, al desembre, diríem, s'ha reactivat respecte a novembre. Vol dir que la cosa va lleugerament, ni que sigui només així, millor que una mica abans. Les perspectives són de que anem fent passos per sortir-nos-en, però estem en aquell moment en què si no seguim fent alguna cosa que toqui i fem alguna cosa que no toqui, efectivament encara ens podem acabar ensorrant, no? Sí. Senyor Oriol, allò que diem que a Catalunya tenim els millors vins del món, o almenys algú que ho diu, i ho pensem, és cert, vull dir, estem en possibilitats de competir, de ser competitius per qualitat i per preu als mercats nacional i internacional? Sí, som competitius, i som competitius en tots els segments del mercat. És veritat que el mercat està canviant, el consum canvia, té una tendència a consumir vins de menys preu, la qual cosa no vol dir que siguin dolents, simplement són uns vins d'un segment una mica més baix, però a Catalunya també els fem, fem vins de totes les gammes, i aquesta és la gran sort, aquesta és la gran, jo diria, força del vi català. Som competitius en qualitat, som competitius en preu. Què ens falta? Doncs ens falta segurament promocionar-ho, donar-ho a conèixer i moure'ns encara una mica més. És simple, això vol dir inversió, i la inversió avui en dia va escassa perquè no hi ha molta liquiditat. En això estem. Però no obstant, sí que tenim clar que els nostres vins són competitius i que tenim varietat per donar satisfacció a tots els gustos i a tots els mercats, és cert també? També, ens podem identificar amb les varietats autòctones, que és una cosa de la que estem parlant bastant últimament, per exemple el Penedès amb el Xarel·lo, la qual cosa no vol dir que només hàgim de tenir varietats autòctones. És més, ningú ha d'entendre que per dir que és una força que té Catalunya les varietats autòctones, que les que no són autòctones s'han d'arrencar, ni molt menys. S'ha d'entendre bé. És una força que tenim, és un puntal que hem de fer servir pel futur, perquè el mercat internacional, sobretot, ens demana aquestes coses. Però el que no podem és preveure una reconversió del sector per canviar totes aquelles varietats que no són autòctones per les que en diem autòctones. No, això és inviable socioeconòmicament, no pot ser. A part, és una pèrdua d'identitat també del país. D'alguna manera, cada zona té unes particularitats que es poden incloure, penso jo, modestament, però també sempre respectant que hi ha uns orígens que no fan que sigui una estandardització de vi a nivell universal, perquè això hi ha països que ho poden fer i cada vegada serà més complicat si arribem només a aquelles varietats que són famoses, sense oblidar que les nostres també poden ser-ho, no? Les nostres també poden ser famoses. És veritat que hi ha unes varietats conegudes arreu del món, que aquestes són les que s'emporten la major part del mercat, i no tenim per què renunciar-hi quan, per exemple, el Cabernet fa més de 30 anys i probablement 40 anys que es planta al Penedès. No vol dir que ni l'hem de desterrar ni n'hem de fer bandera. Evidentment, el Cabernet és una varietat originària de Bordeus, de la zona de Bordeus, que és on s'ha fet famosa i des d'on s'ha extès arreu del món. Aquí n'hi ha des de fa, ja dic, 30 i 40 anys. Això és suficient garantia. Mantenir-se en un mercat durant 40 anys és garantia de qualitat, també. No ho podem fer servir com a identitat? Doncs probablement no,
perquè les nostres en tenim que són molt més identitàries de varietats. Però tampoc estic dient que ara tothom qui tingui Cabernet hagi d'arrencar-lo i plantar, doncs, no sé, el sumoll, que és el que hi havia hagut aquí. Entre altres coses perquè quan hi havia sumoll, una varietat que s'està recuperant, molt digna i molt especial i per tant important, no vol dir que en el moment en què hi havia molt de sumoll, el sumoll donés les qualitats que avui li demanem a un vi. Probablement si va desaparèixer és que no va complir amb aquestes qualitats que es demanaven en el moment en què es va canviar i es va replantar tot. Per tant, s'ha de ser una mica caut en aquest aspecte. És veritat que avui en el Penedès ens fixem en el Xarel·lo, a l'Empordà ens fixem en el Samsó o la Carinyena, al Priorat amb la Garnatxa i també el Samsó, i tantes altres, el Trepat a la Conca, les varietats, me'n deixo moltes, no? El Picapoll, el Pla de Bages, són segurament les més conegudes, però no vol dir que tothom hagi d'arrencar el que tingui i plantar aquestes coses. No. El que s'ha d'aconseguir és una professionalització del sector i de les empreses, que algú que té una vinya la tracti d'una manera professional i com a projecte. Es tracta de saber si m'interessa tenir xarel·lo, si m'interessa tenir chardonnay, macabeu, o el que m'interessi tenir en funció del mercat, en funció de la denominació d'origen a la que pertanyo, en funció de les característiques del producte que vull fer i del mercat on vull anar. Això és un raonament de projecte, més enllà de totes aquestes varietats autòctones o forànies que estem dient. Evidentment. De qualsevol manera, senyors i senyores, ja saben, el primer que hem de fer és conèixer què és el que tenim més a la vora, els nostres vins. I segona, tastar-ho i estar convençuts si són o no són els adequats que ens agraden més. Salut per tots.